Hem dit sempre, conjuntament, que cal posar la ciutat de Barcelona per davant, perquè per això ens vam votar tots nosaltres, no? I, i efectivament amb Esquerra hem tingut aquesta sintonia i aquest, hi ha hagut aquesta voluntat de posar-nos d'acord amb, amb temes pressupostaris que facin possibles aquestes polítiques de canvi, d'inversió i d'augment de la despesa social. És un acord de ciutat que incorpora el metro a la zona franca, que incorpora començar a desencallar el trasllat de la model i de la presó de la Trinitat Vella i també contempla inversions fortes en escoles, centres educatius.